animats a apuntar a la festa. ¿Y de quina manera? Doncs participant d'obrir l'equipament per a tota la ciutadania. Amb l'exposició Anem a Estudi, el museu ofereix una retrospectiva de l'educació a Viladecans a través de l'evolució dels seus centres d'aprenentatge des del segle XVIII fins a l'actualitat. Una història propera amb rostres de veïns i familiars de la zona. Porta records i sempre has distret recordar coses. Són molt originals i que l'època devia ser dura perquè les cares que posen... M'ha agradat molt. Són molt curioses perquè és que veus el d'abans amb la variació d'ara, amb els pentinats, vestits, bates, ben tot. Per recrear un autèntic viatge al passat, els assistents han tingut l'oportunitat de provar-se una clàssica bata escolar i fer-se una fotografia típica de l'època. Aquest babi que porta, que es fan les fotos allí, són de l'època, per exemple, de les meves filles, que són dels anys 70, 80. El nostre, que això que és més antic, anàvem amb unes bates blanques amb un llaç aquí, o sigui, anàvem una mica diferent. Bueno, yo es que cuando era pequeña, pues no estábamos en los pueblos y no me hice la foto. Y ahora he tenido la oportunidad de hacérmelo aquí, pues me lo he hecho para tener un recuerdo. Canemat segueix endavant amb el seu projecte Dona la cara, una iniciativa per crear el logotip del museu a través de centenars de fotografies dels participants. Tot part d'una diada cultural i divertida al museu.